L'activitat d'avui del panell numèric de l'1 al 100 és una activitat que els hi han plantejat que sobre aquest quadre, que hi ha 100 nombres agrupats de 10 en 10, poguéssim fer diferents sèries comptant primer de 10 en 10, després de 5 en 5, després de 9 en 9. Aquest quadre és un quadre que ens pot servir molt. I ens pot servir molt perquè tenim els 100 primers nombres, però els tenim endreçats d'una determinada manera. El nostre sistema de numeració, què és? Un sistema de numeració com? Decimal. Per tant, ens interessa molt que estiguin endreçats de 10 en 10. I ara el que farem serà jugar una mica amb aquest quadre. Havíem de marcar amb boletes de plastilina, per exemple, comptant de 2 en 2 o de 5 en 5, començant per qualsevol número, i llavors vèiem que es feien uns dibuixos, uns patrons, no? Alerta, ens interessa molt que els nens comptin de 10 en 10 a partir del 10, però també ens interessa molt que sàpiguen que poden comptar de 10 en 10 a partir d'altres nombres. Què passaria si comptéssim de 10 en 10 a partir del 2? Com ens quedarien marcats els nombres? Amb una columna. Si comptem de 5 en 5 també ens queden en columna, però si comptem de 9 en 9 ens queden en diagonal, de la mateixa manera que si comptem d'11 en 11 ens queden en diagonal. I si comptem de 3 en 3 també ens queden en diagonal. I si comptéssim de 4 en 4 ens quedarien amb una diagonal que aniríem saltant algunes files, és a dir, que cada sèrie té un determinat dibuix i això ajuda al comptatge. De 7 a 29, quants en van? I un nen va dir 22, sí, tal qual, pim-pam. De qualsevol número sumem-ne 10, doncs és justament la fila de sota. En sumem 20, doncs és dues files més avall. Si volem restar-ne, doncs en lloc de cap avall, cap amunt. És a dir, dalt, baix, esquerra, dreta, podem fer totes les sumes i restes possibles de manera molt ràpida. Si una mica la idea és que el suport gràfic t'ajuda al comptatge. I fixeu-vos bé en una cosa, que estem sumant i tot ho estem fent com? Mentalment, amb un suport gràfic, naturalment, no? Amb nens més grans és interessant també treballar amb d'altres quadres. Si nosaltres treballem amb un quadre de nombres agrupats de 7 en 7, veurem que si comptem de 2 en 2 els nombres no ens queden en columna, o si comptem de 10 en 10 tampoc ens queden en columna. En canvi, si comptem de 7 en 7 sí que ens quedaran en columna. L'activitat del panell numèric de l'1 al 100 ajuda a que els nens es facin preguntes i busquin coses, perquè un cop n'han buscat dues, ells mateixos en busquen més. No? I és una manera de ficar-los dins de l'estructura dels nombres i a preguntar-se per què.